13 de maig, al Pont del Real, el mateix lloc on va passar en 1923 la coronació de la Mare de Déu, sonaran les veus angelicals que anem a escoltar ara mateix i que anem a visitar. Estan en l'Escolania i estan assajant l'himne que cantaran el dissabte de la setmana que ve, el dia 13, amb Alfons Ferrandis. Sonen com àngels. Conta'ns, com van els assajos? Molt bé! Un aplaudiment. Vaig aplaudir. Molt bé. Els dos companys també, segur que la gent Ja ho està teniu en fet. casa. Sí. Uns artistes. Molt bona vesprada. Com esteu? Que ganes tenia jo de conèixer-vos. 43 xiques formen esta Escolania de la Mare de Déu des de Sant Parat. Com esteu? A veure, que jo m'entere, bé? I tu 44, Tots Alfons. una veu que sí, no? Sí. Ja m'agradaria a mi cantar com ells. Xiquets de tota la comunitat valenciana que venen així, com esteu tots? Bé, sí. Qui me conta? Com se ho passeu així? Perquè, clar, se ho passeu bé, canteu, però també veniu a l'escola, clar, és aixina. Què me conteu? A veure, tu. A veure, jo m'ho passe molt bé perquè, a part d'estar així amb els meus amics, perquè són tots els meus amics, que és una escola molt individualitzada, fas classe i escola de música. Clar, això vaig a parlar jo. Hi ha escola de música, ells venen, assagen i, sobretot, són aquestes veus angelicals que dieu quantes vegades ho heu escoltat i quines cares teniu tots, eh? T'angeleix algú no tant, Lluís? Buenas tardes. Molt bona vesprada, Luis Garrido, tu eres el director d'esta Escolania de la Mare de Déu des de Sant Parats. El 13 de maig ja està ahí, esteu assajant en tota la il·lusió. Això és una casa que, per cert, que no se m'oblida, el dissabte, jornada de portes obertes per a que els xiquets vinguen, com s'agafen i com s'agarren aquestes veus que després acompanya la nostra patrona. Pues esas voces se eligen entre, como tú has dicho, entre todos los niños de la Comunidad Valenciana. Tenemos pues ese mecanismo importante de ir a probar voces a colegios y a parroquias y vamos probando y buscando esas joyitas, ¿no? Esas voces que a lo mejor no están hechas, pero que sí que evidentemente trabajando y ensayando y vocalizando como estamos haciendo aquí, pues conseguimos esas voces que queremos. Una escolania única en tota la comunitat valenciana i una escolania on els xiquets de 8 a 14 anys teniu tots, pues això, donen classe, escola de música, canten, que vos estic mirant ahir els dos, I al final és una tradició que continua viva. Tu, de fet, has sigut també membre d'esta escolania de menut. Sí, yo de niño también estuve ahí con ellos y luego, bueno, pues tuve la oportunidad de trabajar aquí, como estoy de director ya unos cuantos años. Així estem assistint ara mateix a una classe, un assaig, ahí tenim l'himne oficial d'esta coronació, que per a tot el públic m'ha dit, Luis, que anem en exclusiva per a la gent d'Apunt i per tots els espectadors del Bona Vesprada anem a escoltar un trosset, que serà en uns moments. Però jo vull saber com viviu vosaltres el tema de la coronació, del centenari de la Mare de Déu de Sant Paràs. Qui m'ho conta? A veure, avui, per ahí, alces tu la mà. Què? Emocionats? Sí, estic molt emocionat perquè, a part de ser el meu últim any, és el centenari de la Verge. O sigui, és impossible un any que estiga més dedicat a la Verge de Sant Parats. Escolta, jo pregunte, s'emocioneu a vegades quan esteu cantant? Perquè, clar, jo m'emocionaria quan estic cantant. La gent mos està mirant. Què me dius tu? Agarra el micro, va. Conta-m'ho. Sí, ens emocionem molt en algunes cançons quan estiguem cantant. Molt bé, doncs en exclusiva, gràcies, Luis, per el teu treball. Este trosset, de l'himne. Primeros compases solo, porque es en exclusiva para vosotros. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i encantat de conèixer-vos i gràcies per el treball que feu. Anem a escoltar-ho i a gaudir-ho. Però hem d'esperar el dia 13 de maig. Moltíssimes gràcies. Este aplaudiment és per a vosaltres. Escolania de la Mare de Déu des de Sant Parats. Gràcies.